I és tercer o segon dia? Tercer dia. Bones de nou, estem al tercer dia. Ja tenim aquí la Maria. Oli. I bueno, el Bernat, que ja l'hem anat veient, que és el càmera i que també intervindrà en moments, no? I, bueno... Hi ha una mica rara, no? Sí. Sí. Ens hem despertat molt d'hora, el Berni i jo, que hem vingut de Barcelona. El Jaume estava aquí. A les 9:30 era, no? Teníem la primera pel·lícula. Sí. I realment les pel·lícules també que hem vist avui han sigut bastant dolentes totes. Sí, podríem dir que és el pitjor dia del moment. A veure, sí que hi ha hagut algunes coses que estaven interessants, però... Doncs la primera pel·lícula, Fashionista, realment bastant horrible. Fatal. Molt pretensiosa. Parlava sobre... Una dona que és addicta a la roba i va tenir relacions sentimentals amb gent, totes relacionades amb aquest tema de l'addicció. I al final acaba sent una cosa raríssima, que no t'enteres de res i... Que inclús el director crec que tampoc sabia què estava fent ja. I grava amb 16 mil·límetres. Tenia algunes coses interessants, però no... Però en general no ens ha agradat. Se'ns ha fet llarga i era una pel·lícula curta. I el Berni s'ha dormit. I el Berni s'ha dormit. Sí, això ja vol dir molt. I love you, Eric. I love you too, baby. What you doing? I have a meeting. Who with? Vaig entrar a The Bad Batch i després Loving Vincent, d'una tirada tot. Així que no hi ha molt temps, o sigui, mira, estic menjant ara. Li donem la música. I got a question. Why are we out here? Just what are we doing in the middle of the goddamn desert tonight? Per sort, avui m'ha tocat la pel·lícula bona del dia, de les que hem vist. Es deia The Bad Batch i parlava sobre com una espècie d'utopia, no? Que passa en el desert, on la societat exclou totes les persones que realment no els interessa i els envia al mig del desert on ells han de crear les poblacions sense aliments. Llavors apareix canibalisme, apareix molta música, la banda sonora és brutal, els ambients i l'atmosfera que genera és molt tranquil·la i això et fa que estiguis completament atent. Que tot el cine estava en un silenci absolut, tot el rato tens, la pel·lícula era llarga, però tot i així tot el rato et mantenia a punt i res més. Mentre el Jaume i el Berni estaven veient Loving Vincent, jo me n'he anat al Prado, que és una sala preciosa, superantiga, que feien una secció de curtmetratges de noves visions i he vist 10 curtmetratges. En general hi ha alguns que m'han agradat, alguns no, eren bastant interessants. Tocaven molts gèneres diferents, hi havia tant com animació, terror, intriga, documental, estaven fets muntats de maneres molt diferents. Ha sigut bastant entretingut, m'ha agradat. You two over there. I want to do something for Vincent. You're not going to stir things up again, are you? You've had quite enough weeping over that nutcase. His neighbors and the police and the whole town against an ill man. Vincent, what have you done? Acabem de sortir de Loving Vincent i estem, la veritat, bastant decepcionats, sobretot el Jaume, jo també bastant, perquè tenim unes expectatives molt altes per aquesta pel·lícula i és una llàstima perquè la pel·lícula és realment molt bonica, l'animació és molt xula perquè és una animació feta en pintura a l'oli, com els quadres de Van Gogh, però sobretot el problema que tenim és amb el guió. El guió es fica en uns temes que no s'hauria de ficar,
El guió tracta sobre una persona que vol portar una carta al germà, a la dona del germà, i llavors comença a investigar si el van matar, si no van matar Van Gogh, si es va suïcidar, i és un tema que realment no li pertoca, perquè aquesta pel·lícula és una pel·lícula que realment el que sembla és que vulgui ser un homenatge, una carta d'amor a Van Gogh, i ficar-se en aquest tema que realment no és important, creiem que és un error bastant gran i és una llàstima.